Salut. Salut. I birres. Salut, pedals i birres, nois. Hem arribat. Ei, família, bon dia. Bon dia. Molt bon dia. Aquí estem. Hem vingut avui a Collserola. Territori que estem explorant. Descobrint les noves terres properes. Nous camins. L'Albert ha vingut a veure'ns des de Terrassa. I sí, i tenim noves experiències per aquí. Està sent un dia xulo. Una ruteta xula, Molts corriols. corriols fàcils per mi. I molta gent. Molta gent. No, però els corriols estan bé. Tampoc estan a petar. Les pistes sí que estan a petar. Molt bé, doncs hem vingut aquí perquè a dir-vos que ha sigut l'any. Ha sigut un any xulo. Un any molt xulo. Moltes experiències. Sí. Moltes Esperem sortides. Molts que l'any que pedals. ve sigui millor. Molt millor, però bueno, No ens podem queixar, Ens queixem. Molts pedals i moltes birres. Molts pedals i moltes birres. Porta-lo segon. I desitjar, no? Desitjar un 2025 ple de nous reptes, perquè tenim historietes, ja us hi explicarem, i molts pedals. Molts pedals, moltes birres. Esteu atents, que tenim reptes i portarem més contingut. Molt més. Família, bon Nadal i bones festes. Bon Nadal a tothom. Nadal. Nadal. I birres! Avui toca esmorzareta. Ens hem fet una miqueta de quilòmetres, unes rampetes una miqueta fortes. Jo he estat a punt del fallo, però aquí estem, a Collserola, fotrem un esmorzar de forquilla ben bo. I res, jo crec que amb això podem despedir l'any molt bé. Apa!
Abans hem dit que teníem un repte, aquest és el primer repte. Un bon esmorzar. Pedals i birres. Salut.